Gràcies, presidenta. Bé, per nosaltres la pregunta és on és el canvi? On és el canvi? Fa 8 mesos que l'esperem, el volem, el compartim, però no l'acabem de veure. I no l'acabem de veure perquè no ens acaben de convèncer. Com l'aplicarem? Com tirarem? Quines mesures? Quines polítiques? Quins projectes? Quins programes? L'any 1932 hi va haver als Estats Units una persona, un home, que es va enfrontar a l'home més poderós del planeta, que aleshores era el president dels Estats Units, un tal Hoover. S'hi va enfrontar i s'hi va enfrontar bàsicament amb idees, a un programa. Ell n'hi va dir New Deal, el nou tracte, el nou contracte amb la societat i amb la gent, amb tota una sèrie de mesures importantíssimes per modificar l'economia, per regular els fluxos financers i evitar els abusos que havien conduït al crack del 29 i la depressió profunda en la qual estaven enfonsats. Propostes pel que fa a la generació d'ocupació. Bé, aquest New Deal, aquest tracte, el va tirar endavant. Va guanyar aquelles eleccions, es deia Franklin Delano Roosevelt, les va guanyar i a més va repetir mandats amb una popularitat immensa. Per què? Que potser era molt popular d'entrada, no. Que potser era un home que creia molt en la política d'entrada, tampoc tant. Que potser era guapo, que potser era... No, però tenia molt clar quin era el seu projecte i com tiraria endavant les seves idees. Ho va proposar, ho va especificar, va convèncer i va vèncer. Aleshores, aquí ens trobem en què, és cert, la ciutat de Barcelona no està molt pitjor, és veritat, no està molt pitjor que fa 8 mesos. També és veritat que no està molt millor que fa 8 mesos. I també és cert que 8 mesos potser no és el temps que cal per fer un canvi profund. D'acord, d'acord. Però nosaltres fa dies que l'esperem, fa dies que el volem, fa mesos que ens hauria agradat entendre el millor. I si no l'entenem és perquè al nostre entendre falta allò que nosaltres interpretem com a projecte, que és allò que passa per programar, calendaritzar, quantificar, localitzar, i és en la concreció i és en el contingut que ens podran convèncer. Fa molts anys que ho diem i jo crec que estem bastant d'acord. A Barcelona cal reparar les desigualtats. A Barcelona hem de combatre les injustícies, hem d'erradicar la pobresa, evidentment, evidentment que ho hem de fer. La diagnosi és compartida, però aleshores tenim potser problemes a l'hora d'aplicar les solucions i de com les apliquem i de com concretem aquesta aplicació, aquest projecte del qual parlàvem. Nosaltres el que volem no és continuar parlant de dues ciutats. No volem continuar parlant de pobresa. No volem continuar parlant de desigualtats. No volem una ciutat partida. Volem tot el contrari. Volem una sola ciutat en qualitat, en benestar, en prosperitat, en convivència. Aquesta és la ciutat que volem. I, per tant, precisament, com que volem deixar de parlar de la ciutat que no volem, doncs ens agradaria compartir encara més aquests objectius a través de la concreció del seu projecte. És el que els demanem i els estem demanant des de fa ja uns quants mesos. Jo crec que els nobles objectius d'acabar amb aquesta ciutat dividida o d'evitar el risc d'una fractura social a la ciutat els compartim tots. Jo crec que vostè, senyora Colau, és evident que els comparteix. Però jo crec que els comparteix el senyor Trias, la senyora Mejías. Jo crec que sí, el senyor Collboni, el senyor Fernández Díaz, la senyora Alecha, i tota la gent i tots els regidors que estan en els respectius grups i tota la població representada en tots aquests grups. A mi em sembla que això és una evidència. Sabem on som, sabem els riscos i els perills que tenim, també sabem on volem anar i la majoria amb les grans idees, les bones intencions, per descomptat, estem bastant d'acord. Però volem el quan, volem el com, volem el on, volem el quant, quantificar, calendaritzar, prioritzar, programar. El més difícil és fer com va fer Roosevelt, que no és dir allà on volem anar, perquè amb això jo crec que ens podem posar d'acord sense gaires problemes. El més difícil és dir com ho volem fer, i és en el com que hi ha segurament les diferències, és en el com que hi ha els colors, i és en el com precisament, com que hi ha diferències i discrepàncies, és on cal posar-se d'acord. D'això nosaltres en diem projecte.
I en el govern actual ens falta conèixer-lo, ens falta conèixer-lo a fons. Tenim el programa d'actuació municipal, el vam rebre ahir. Els titulars ens agraden, els compartim, però és que és impossible no compartir-los. Però el que no voldríem és que això es convertís en un decorat de western, com de pel·lícula d'Almeria, en el qual la foto surt bé, la pel·lícula surt bé, perquè els decorats més o menys colen, però després els continguts on són? El que hi ha darrere de la foto i dels decorats, doncs això també ho hem de dotar tot molt més de contingut. Volem més continguts. I les mesures que s'han pres, evidentment que se n'han pres, però tenim la sensació que moltes d'elles més aviat s'han inclinat per la banda coercitiva. La moratòria turística. Deixem de fer allotjaments turístics a la ciutat de Barcelona. En lloc de dir, doncs alguns barris sí, alguns altres no, depèn una mica de la realitat, perquè el que és un problema en un lloc, doncs vés a saber, potser és una solució en una altra banda. O d'un cop de ploma, desfer-se dels Jocs Olímpics d'hivern. Tampoc ens sembla bé, és a dir, les coses s'han de discutir, sobretot si són projectes i són projectes de futur. Cal treballar potser més en conjunt, buscant el consens i molt més en positiu, en mesures creatives. Des d'Esquerra Republicana tenim un projecte molt clar per la ciutat. I es tracta de proposar, quan parlem de projecte, és a dir, accions, calendari, pressupost, localització, el que dèiem. I aquesta és la clau. I on volem anar a parar? Doncs a un lloc que segurament compartim bastant. Nosaltres volem que Barcelona sigui una capital, evidentment, senyor Trias, capital, i volem que sigui capital de la justícia social, capital de la convivència, capital del talent, capital també de la prosperitat, perquè sense una cosa difícilment tindrem l'altra o les altres. Podem coincidir moltíssim en la reparació de les desigualtats socials, és evident. Podem estar d'acord que no és tolerable, per exemple, per donar una xifra, que el 4,4% dels nens d'aquesta ciutat no tinguin àpats correctes, sense carn, sense peix, sense el que cal pels infants, per una bona alimentació. Això és intolerable. És intolerable que a alguns barris el nivell de vida sigui molt inferior, de vegades una setena part del que és a altres llocs. O que l'expectativa de vida també sigui molt, molt inferior. Això és intolerable, és indecent, i amb això estem d'acord. Però introduïm mesures, a veure com ho fem, a veure com ho salvem, a veure com ajudem a cobrir aquests grans abismes i desigualtats. Per exemple, tarificacions socials, els preus, això es regula des de l'Ajuntament. De moment, l'única tarificació social que s'ha introduït és la del transport per joves, menors de 16 anys, i va ser perquè Esquerra Republicana va condicionar el seu vot a les ordenances fiscals a que s'introduís aquesta mesura. Nosaltres volem col·laborar, nosaltres volem ajudar, però també ens agradaria conèixer quines són les mesures que proposa el govern. Nosaltres en tenim moltes i sempre que puguem doncs les proposarem, però el pla de barris és encomiable, és un objectiu encomiable, només faltaria. També nosaltres coincidim amb els objectius del pla de barris i en reparar aquestes diferències entre barris i zones de la ciutat. Nosaltres vam proposar un mes abans, el dia 27 de novembre, el Pla Barcelona Nord, amb una sèrie de mesures molt concretes pel que fa a la formació professional, pel que fa a la generació d'ocupació, pel que fa a la reducció de les desigualtats i la reparació de les injustícies que es viuen als barris que pateixen més de la ciutat de Barcelona, que es troben sobretot al nord. Hem de reequilibrar la ciutat cap al nord, amb això estic d'acord, però mesures, programes, baixem al detall, mullem-nos una mica. Nosaltres tenim un pla per la convivència també. La convivència és el més important en una ciutat on estem tots junts i ens hem d'entendre els uns als altres. La nostra manera de col·laborar és proposar la formació d'una taula del top manta i a més presidir-la, perquè nosaltres no estem tant per les relacions entre partits polítics i per veure qui ocupa quines cadires i quins càrrecs, sinó per contribuir a la ciutat, encara que sigui fora del govern. És que aquest no és el tema. El tema és què fem per la ciutat i com ho fem i com ho despleguem. I presidim aquesta taula, Esquerra Republicana, encara que no estiguem al govern. I tenim claríssim que a través d'aquesta taula hem de posar d'acord a tota la gent implicada, hem d'aconseguir el consens a partir de dues premisses molt clares també. Una,
En aquesta ciutat ningú queda despenjat. En aquesta ciutat tothom ha de tenir les mateixes oportunitats i els mateixos drets humans i socials. En aquesta ciutat, a més, com a segona premissa, l'espai públic és de tothom. I com que l'espai públic és de tothom i nosaltres som d'esquerres, el volem resguardar per tothom. I per tant, el negoci privat, l'il·legal tampoc, no és una activitat que hagi d'ocupar tot l'espai públic, perquè és un bé comú l'espai públic. Per tant, aquí nosaltres ho tenim molt clar i per això insistim també. Volem fomentar l'esport de base, perquè per nosaltres l'esport de base no és una maria. La cultura tampoc és una maria, nosaltres hi creiem. Per què? Doncs perquè també ajuda a fer aquest model de ciutat que volem, perquè la pràctica de l'esport de base és una activitat social, sobretot, activitat social. Hi falten instal·lacions i la gent es queixa i bé, jo crec que aquí calen mesures i mesures molt atrevides. Volem una ciutat amb talent, una ciutat formada, perquè les ciutats d'èxit són sobretot aquelles ciutats que concentren el talent, que l'intercanvien. Volem una ciutat amb audàcia i creativitat, sense por. No hem de tenir por de la creativitat, no hem de tenir por de la cultura, no hem de tenir por d'un museu que és un èxit, una instal·lació d'èxit com el Born, el Centre Cultural del Born. Ha augmentat 2 milions les visites als museus de Barcelona, en bona part és pel Born. I quina por tenim, companys de Barcelona en Comú, quina por tenim d'una instal·lació d'èxit? Quant a la prosperitat, jo crec que és obvi que no podem matar tot el que és gras, que no hem d'aturar el turisme, sinó que l'hem d'empènyer, que no hem de posar pals a les rodes del comerç, sinó que l'hem d'ajudar. Fixin-se, el creixement del PIB, que vostè ha esmentat, senyora Colau, 50% d'aquest creixement, la meitat d'aquest creixement es deu a 2 sectors, això ho diuen en l'informe estadístic, 2 sectors que són el comerç i el turisme. I quins són els 2 sectors que es queixen més, que se senten més castigats? Doncs aquests 2 sectors. Potser no ho fem tan bé com podríem fer-ho. Potser haurien d'apostar més, no tant per aturar, per frenar, com per ajudar i canviar i transformar, evidentment, en positiu, sempre. Està clar que vostès tenen visió i que en molts aspectes la compartim. Però on és el projecte? On són els detalls del seu projecte? On és el calendari, la manera d'aplicar-ho, la manera de posar-nos d'acord? On és el seu New Deal, senyora Colau? On és? És que ens interessa enormement. I tots els missatges d'afecte que ens enviem entre nosaltres els agraïm, per descomptat. I les bones intencions també. I això fa que coincidim en moltes coses. Però, escolti, vostès són el govern i els demanem que governin. I jo crec que estaria bé madurar, encarnar la màgia de la maduració i de la maduresa i explicar-nos exactament que, a part de creure's el que fan, ho faran i com ho faran i que saben com fer-ho. I amb això sempre ens hi trobaran, perquè jo crec que aquí hem de deixar de parlar de partits, de nous partits, antics partits, de campanyes electorals, hem de deixar de parlar del passat i ens hem de centrar en la ciutat, perquè llavors podrem créixer. I Barcelona creixerà amb nosaltres, segur. Ciutat. Projecte. Trobem la saviesa i el coneixement per fer-ho, trobem-la. Això és el que ens donarà força. I més que cara enfora, força cara endins. I com deia l'admirat Enrique Mujica, si tens força interior, no pots perdre mai. No perdràs mai. Gràcies.